A la cuina de menjar futur es prepara un dels plats estrella d'aquestes festes nadalenques. Són els canelons, típics per Sant Esteve, i en Fabi i el seu equip en preparen minuciosament a mà uns 4.500 durant tot el mes de desembre. És una manera, no, de no enfeinar-te tu a casa a fer canelons, no? Que abans sí que potser tenien un sentit amb les sobres, a dia d'avui no, a nivell culinari doncs, també ha canviat la cultura de cuinar. També s'ha de tenir en compte que amb la compra del menjar de menjar futur ajudem o contribuïm, no, a oferir menjar a persones en situació de risc d'exclusió. El pollastre amb prunes i pinyons és una altra de les receptes de Nadal que cuinen en aquesta fundació, que adapta els seus menús en funció de l'època de l'any. Amb aquesta iniciativa, el Grup Futur també pretén ajudar a la inserció laboral de les persones que més ho necessiten. Sí, me ha ayudado mucho, de verdad. En ese trabajo me ha sacado un buen puesto, ¿sabes? Ahora tengo una oportunidad muchas para ese trabajo, para entrar. Y me gusta este trabajo, me gusta mucho. I un cop cuinat, a les botigues de menjar futur han vist com any rere any augmenta la demanda de menjars preparats en aquestes dates. Però ara sí que hem fet molts plats de Nadal, i en alguns que entraran per Nadal, uns altres per Cap d'Any i uns altres per Reis. I així la gent, clar, es va motivant amb els nous plats. Estava en plan de reinserció, llavors em van manar el meu currículum a l'empresa i em van trucar. Llavors faig les comandes, les recepciono, si hi ha qualsevol problema amb algun producte, amb algun proveïdor, li dic a l'empresa. La Fundació Futur també distribueix aquest menú nadalenc als seus menjadors socials o a través del seu servei de càtering.